El Shamrock Rovers va proclamar-se matemàticament campió dimecres passat després d'imposar-se al Galway United per 1-0 i és per això que avui l'Sligo Rovers li ha fet el passadís d'honor. De tota manera, els Beat All Red no estaven per gaires festes puix que es jugaven caure a la plaça del play-off pel descens en una jugada a tres bandes amb el Waterford i el Galway que s'enfrontaven en un duel a cara o creu que ha acabat amb empat, enviant el Waterford al play-off pel descens. El fet que el Shamrock Rovers ja fos campió i l'Sligo necessités els punts ha marcat el guió del partit, amb els visitants anant a cercar el gol. Jugada per la banda esquerra, Jad Hakiki cap a William Fitzgerald, que centra del límit de l'àrea, Ryan O'Kane remata de cap, però Lee Stacey atrapa en dos temps. Quan el marcador mostrava els 22 minuts, que és el nombre de lligues que té el Shamrock Rovers, els ultras del Gol Sud han encès bengales i han cridat «Championes, Championes!». Atac del Shamrock per la banda dreta, Adam Matthews penja la pilota a l'olla, rebutja amb el cap de Patrick McLean i Sean Cavanagh fa un xut creuat que passa molt a prop del pal. Al minut 37, Fitzgerald fa un canvi de joc cap a O'Kane, davant seu Darren Nugent, que bloca lleugerament el xut bombant-lo, i Oliver Denham, al segon pal, marca de cap. Els Beat All Red, que s'avançaven al marcador, allunyant-se del play-off i, òbviament, fent esclatar l'eufòria entre els seus seguidors. Rèplica del Shamrock, banda dreta, Matthews cap a Keane Barrett, que no controla bé, i Aaron McAneff xuta desviat. Ja a la segona part, contraatac de l'Sligo, Hakiki cap a Fitzgerald, canvi de joc cap a l'esquerra, O'Kane entra a l'àrea, McAneff el fa caure i l'àrbitre no dubta a assenyalar penal. L'encarregat de xutar-lo ha estat Owen Elding, que amb un xut ras ha superat Stacey, tot i que el porter dels Hoops li ha encertat al costat. Durant la darrera mitja hora de joc, el Shamrock ha començat a forçar la màquina a fi de mirar d'arreglar la festa de celebració del campionat. Al minut 62, la pilota arriba a Matthews, que ho prova de molt lluny i sorprèn Sam Sargent. Un xut ajustat al pal fins al punt de tocar-lo que Sargent no s'esperava. 5 minuts més tard, un altre córner per part del Shamrock. Sargent rebutja amb els punys. La pilota arriba a Matthew Healy, que, de primera, fa un xut bombat que Sargent envia a córner. El Shamrock ha continuat atacant, però la defensa Beat All Red treia pilotes fora com podia a fi d'assegurar-se els 3 punts i evitar el play-off. Tot just després del xiulet final, els jugadors de l'Sligo s'han mostrat més eufòrics que no pas els campions, i és que s'han tret un mal de cap del damunt. Després han començat els preparatius per a l'entrega de la Copa, els campions han recollit 1 a 1 la medalla i finalment el capità Roberto Pico López ha agafat la Copa, ha anat cap a la zona on hi havia els seus companys i, com marca el guió en aquestes ocasions, ha aixecat la Copa de Campions. Foto de família amb el Gol Sud i els afeccionats més sorollosos fent de decorat.